o a Déu, el fer el gest amb la mà, doncs poden no haver après, no?, que aquest gest s'utilitza que té aquest significat, o dificultat també per expressar a través d'expressions facials el que senten, com se senten, doncs, en una situació social, no? I l'altre tret distintiu del trastorn de l'espectre autista, que és menys conegut, és que mostra, com diu aquí, no?, patrons restrictius i repetitius de comportament, interessos o activitats. Què vol dir això? Doncs, per exemple, poden mostrar una cosa que es diu ecolàlia, que és repetir l'última paraula d'una persona, no?, que estan escoltant. Ara mateix el que acabo de fer, doncs, seria una ecolàlia. O poden trobar-se, doncs, molt reticents a que es trenqui una rutina al qual ells estan acostumats, no?, a seguir. O, per exemple, poden ser molt, molt sensibles, això es diu hipersensibilitat, no? Per exemple, els sons, els pot molestar sons que en principi no els hauria de molestar, no? com el secador del cabell, o el soroll de la rentadora, o el timbre de la porta, d'acord? O es poden mostrar molt interessats per estímuls que poden resultar estranys, com per exemple, doncs, les potes d'una taula, o les portes d'un armari. Val? Això pel que fa a l'autisme. I l'altre concepte que volia també aclarir és què és la prematuritat. La prematuritat és un embaràs normal, no?, a terme, s'hauria de donar, o sigui, hauria d'haver-hi el part entre les 37 i les 41 setmanes de gestació. Això és quan un part succeeix de manera normalitzada, i llavors es diu que el bebè ha nascut a terme. Quan això no passa i el bebè neix abans d'hora, és abans de les 37 setmanes, llavors es considera que el bebè ha estat prematur. En el nostre cas, en la població amb la que ens fixem amb l'estudi, són nens que es consideren molt prematurs o prematurs extrems. Què vol dir això? Doncs que han nascut a les 32 setmanes o per sota de les 32 setmanes o amb un pes molt baix, que és de 1.500 grams de pes en néixer o inferior a 1.500 grams, quan el pes normalment de 37 a 41 setmanes hauria de ser de 2,5 kg. Val. Llavors, sabent aquests dos conceptes, el trastorn de l'espectre autista i la prematuritat, quina relació hi ha entre aquests dos conceptes? Doncs la relació és la prevalença, no? La prevalença són els casos que hi ha. Què passa? Que en la població general, un de cada 100 casos acaba sent, no?, una persona que té el trastorn de l'espectre autista. En canvi, en la població prematura, hi ha 5 persones que acaben tenint el trastorn de l'espectre autista. Per tant, la prevalença augmenta molt. Sí? Hi ha un creixement molt notable entre els nens que neixen prematurs i els que no. I, a més, aquest 5% es basa en la població prematura, que us he dit, de les 37 setmanes. Però quan anem baixant de setmanes, com és en el cas del nostre estudi, que és de 32 setmanes o menys, aquest percentatge encara és superior i sembla que es situa al voltant d'un 10%. Val, no sé si s'estan enviant missatges. Roser, jo com que no ho veig... Bueno, sí, tu tires... Sí, és quan es connecta algú que a l'acceptar-lo fa el sorollet. Perdona, perfecte. No, cap problema. Vale. Llavors, per què passa això, no? O sigui, per què hi ha un percentatge més elevat de risc de tenir trastorn de l'espectre autista en la població prematura que en la població que no ho és? Doncs passa perquè el bebè, no?, dintre de l'espai intrauterí, dintre de la panxa de la mare, està en una situació molt còmoda, està rebent tots aquells condicionants, no?, els nutrients, l'oxigen, tot allò que li permet tenir una maduració i un creixement òptim. En canvi, quan hi ha un part prematur, no?, abans de poder assolir aquesta maduració òptima, diguéssim que hi ha com aquest trencament i el bebè passa, no?, a créixer i a desenvolupar-se dintre de la unitat de cures intensives neonatals, que és la UCI,
la UCI de neonats. Llavors, per sort, cada vegada no, s'està millorant moltíssim en intentar recrear al màxim possible les condicions intrauterines, però evidentment no pot substituir, no, encara la panxa de la mare. Llavors, com que els estudis indiquen, no, que hi ha una relació entre la prematuritat i el trastorn de l'espectre autista, la Societat Espanyola de Neonatologia ha creat un protocol de seguiment del neonat. Un protocol de seguiment vol dir seguir uns passos per poder seguir el creixement d'aquests nens, no, que han nascut prematurs. Concretament, que han nascut en les 32 setmanes de gestació o menys, o amb 1.500 grams de pes en néixer o menys, vale? Que han nascut molt petitons. Llavors, en aquest protocol es recomanen moltes coses, però una de les coses que es recomana és fer un cribatge del trastorn de l'espectre autista. Un cribatge el que vol dir és, hi ha signes d'alerta? Hi ha alguna cosa que ens hagi de fer pensar que aquest nen, que aquesta nena pugui tenir el trastorn de l'espectre autista? Llavors, el que ens recomana és que cap als 2 anys d'edat passem una escala és un test, que després us explicaré, val? Per veure si poden tenir risc o no de tenir el trastorn de l'espectre autista. Val? Per tant, per què tenim aquest objectiu de detectar quan abans millor, no? Els 2 anys d'intentar detectar que hi ha aquest risc? Doncs perquè quan abans detectem, això passa amb el trastorn de l'espectre autista o amb qualsevol altra casuística o amb qualsevol altre trastorn, no? Que és que quan abans ho puguem detectar, abans ho podem intervenir i d'aquesta manera podem intentar reduir el nombre i la gravetat dels símptomes. Per això ens interessa molt detectar-ho quan abans millor. Vale? Llavors, què esperem, no? Quina és la nostra hipòtesi? És que aplicant aquest protocol de seguiment, fent el seguiment d'aquests nens des de que neixen fins que tenen aquests 2 anys, serà eficaç en detectar de forma precoç, aviat, aquest risc de tenir autisme. Sí? Vale. Llavors, en el nostre estudi hi participen 163 nens i nenes que compleixen aquests criteris, aquestes variables que us he dit abans, 1.500 grams de pes en néixer i o 32 setmanes de gestació o menys, i que han estat ingressats a la UCI de neonats de l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. Per tant, els nostres objectius és simplement aplicar aquest protocol, seguir els passos que ens marquen, vale? Per poder fer el seguiment d'aquests nens i d'aquesta manera, doncs, intentar ja cap als 2 anys poder veure si tenen risc o no de tenir aquest trastorn, perquè actualment s'acostuma a detectar molt més tard. Vale? Els estudis indiquen que bastant superior als 4 anys d'edat és quan es detecta. Llavors, també, no, ens interessa veure si aquest test, que després us explicaré, aquest test, no, que s'ha de respondre i que ens indicarà si tenen risc o no, realment funciona, no, i ens està predint bé. També comparar la prevalença, no? La prevalença és el que us he dit, de quants casos hi ha de cada 100, per exemple, no? Entre la prematuritat, entre els nens que neixen molt prematurs i que tenen molt de risc de tenir TEA, i també estudiar factors de risc, variables prenatals, perinatals i postnatals, i el risc de tenir el trastorn de l'espectre autista. Per tant, per poder fer aquest estudi, l'hem dividit en 3 fases. La primera de les fases ha sigut simplement una recollida de dades. Això vol dir que ens hem posat en contacte amb les famílies, els hi hem explicat l'estudi. Cal dir que ha tingut una molt bona rebuda perquè, com que és de caràcter preventiu, no? Doncs les famílies, la majoria de famílies han volgut participar en l'estudi. I si hi ha la foto, no? És perquè va passar en època de Covid.
Llavors, quan abans podíem fer el contacte personalment amb les famílies en l'època de la Covid i la dificultat de tenir l'accés, no?, i la mobilitat, aquest contacte va ser a través del telèfon o a través d'internet, val? Però sí que igualment es va fer la recollida de dades que van ser prenatals, com per exemple saber si hi havia una fecundació in vitro o no, o saber l'edat gestacional, no?, evidentment, dels nens i les nenes. Perinatals, doncs, com va ser el part, no? El part va ser una cesària, per exemple, no? El motiu de part, per què hi ha hagut aquest part prematur, com estava el nen col·locat, aquesta presentació, no?, com estava el nen col·locat a dintre la panxa de la mare, per exemple, i les dades postnatals, no? Un cop ja neix, quin pes ha tingut, quina longitud, ha tingut problemes visuals, ha tingut alguna hemorràgia cerebral, ha tingut problemes en els pulmons. Totes aquestes dades les recollim per després intentar veure si hi ha factors de risc. Poder intentar fer relacions entre aquestes dades i el risc de tenir el trastorn de l'espectre autista. Llavors, la segona fase de l'estudi, i ara sí us explico, és aquest test, no?, que us comentava, que es diu MCHAT, que és un qüestionari de detecció de l'autisme, que consisteix en 23 preguntes que s'han de respondre sí o no. Són preguntes, per exemple, com de... El seu fill o filla assenyala quan vol demanar alguna cosa, o el seu fill o filla camina, o assenyala quan vol, no quan vol demanar una cosa, sinó quan vol mostrar l'interès per una cosa, mostra interès per altres nens o nenes. Aquest tipus de preguntes que han de respondre els pares o cuidadors habituals són les que després es miren i acaba sortint un screening, un cribatge, positiu o negatiu. Positiu vol dir que hi haurà risc, no? Pot ser que hi hagi risc de tenir el trastorn de l'espectre autista o altres trastorns del neurodesenvolupament, o un risc negatiu, que vol dir no sembla que hi hagi signes o símptomes de pensar que hi hagi un risc per tenir el trastorn de l'espectre autista. És important destacar que aquest test acostuma a detectar molt bé aquells nens i nenes que tenen algun tipus de problema i també detectar molt bé que tenen algun tipus de problema, tot i que no sigui trastorn de l'espectre autista, i també és molt bo per descartar aquells que no tenen problemes. Sí? Els que no tenen problemes o que no hi ha un risc per desenvolupar el trastorn de l'espectre autista surten de cribatge negatius. Vale. I ja per al final, no? És la tercera fase, que és quan apliquem un test que es diu A2-2, que és una escala d'observació pel diagnòstic de l'autisme, i els apliquem a tots els nens i nenes que en l'MCHAT, en aquest qüestionari que us he explicat abans, han sortit com a positius. En què consisteix aquest test d'A2? Pues, com veieu aquí en la foto, és un test que bàsicament el que fem és jugar i interaccionar amb els nens i les nenes de forma individual. Juguem amb ells i llavors observem certes conductes que tenen a veure amb el llenguatge, amb la comunicació, amb com s'està relacionant amb nosaltres, amb com està jugant, amb si té algun comportament estrany, val? En què ens fixem més, no? I per nosaltres són signes d'alerta de que pot tenir un trastorn de l'espectre autista. Doncs, per exemple, com us comentava abans, no? Si té poc contacte visual, si no ens està mirant als ulls, si fa manierismes, no? Poden fer des de aleteig amb les mans fins a bueno, algun tipus, no?, de moviment amb les mans que sigui estrany o que pugui resultar estrany. Si mostren un interès estrany també per estímuls, com per exemple obrir i tancar portes d'un armari, no?, de forma així com fer-ho moltes vegades. Si tenen poca intenció de comunicar-se amb nosaltres, no?, en el sentit de... Bueno, si un nen li pot resultar interessant una joguina que té,
jo el que espero és que d'alguna manera em demostri que aquella joguina està sent interessant per ell o per ella, no? Si no m'ho està mostrant, potser és que té poca intenció de comunicar-se amb mi. O si riuen poc o mostren poca expressió facial o no estan jugant amb els jocs, no? Per exemple, com heu vist aquí, hi ha una nina, no? Hi ha una nina i hi ha una banyera i esperem que amb aquesta banyera doncs, facin una mica com posar-li sabó o rentar-la una mica. Bueno, si no ho fan, doncs no estan tenint joc simbòlic, val? O si s'estan autolesionant, si s'estan fent mal en algun moment, o s'estan donant cops, o ens estan fent mal a nosaltres, no? També perquè, per exemple, volen una joguina i s'enfaden tant que en aquell moment doncs, o ploren molt, o ens esgarrapen, o ens mosseguen, o som molt actius. D'acord? Tot això són signes d'alerta que s'han de donar en conjunt, eh? Perquè ara potser esteu pensant, ostres, el meu fill o la meva filla, no? és molt hiperactiu o no para. Això no vol dir en absolut, no? Que ens hagi de fer pensar que és un trastorn de l'espectre autista. El que intento transmetre una mica és que tenim en compte, no? Tota una sèrie de símptomes, de signes d'alerta que ens poden fer pensar que pot haver-hi... L'Elvira camina? L'Elvira, pues no, jo diria que no. Aquest test, no? El LADOS, aquest que us comento, el de jugar i interaccionar amb els nens i les nenes, al final ens dona un rang de preocupació del trastorn de l'espectre autista, que bàsicament ens diu hi ha molt poca preocupació, és a dir, hi ha molt poc risc de tenir trastorn de l'espectre autista, o hi ha moderat risc, o hi ha sever risc, no? Que ja ens hem de començar a preocupar. Clar, què ens diu aquest test? Ens diu que si surt una puntuació de lleu, molt probablement el nen o la nena no acabarà desenvolupant en TEA, vale? Amb el trastorn de l'espectre autista. Si és moderat, ens diu que ja hi ha unes probabilitats bastant altes de poder tenir TEA. I si té una puntuació severa, les probabilitats encara són més altes, no? Entorn a un 90% de poder tenir TEA. Per què un 90 i no un 100%? Perquè potser estem parlant, no, d'algun altre tipus de retard, per exemple, del desenvolupament, que no acabarà desenvolupant en un TEA. Però sí que l'ADOS el que ens diu és això, no? Que sí que va tenint una puntuació severa de risc, de preocupació de tenir TEA, molt probablement acabarà tenint un TEA. Vale, quins són els primers resultats que estem trobant nosaltres en l'estudi, tot i que ara mateix acabem d'acabar amb la tercera fase i ara comencem, no?, amb l'anàlisi d'aquests resultats, però una mica els primers resultats el que ens diu és nosaltres vam començar amb 163 participants en l'estudi, d'aquests 63 se'n van perdre 19, no? Malauradament, perquè alguns nens van morir. Després, alguns perquè els pares doncs, no els vam poder localitzar i alguns perquè els pares van decidir voluntàriament, no?, finalitzar l'estudi. Llavors, d'aquests 163, al final vam poder avaluar 144 amb MMChat, amb el qüestionari aquest que us deia, no?, que són aquestes 23 preguntes de sí i no, i d'aquestes 144, un 40% van resultar positius. O sigui, un 40% podien tenir, o sigui, sortien, no?, que podien tenir risc de tenir TEA. I d'aquests 57 positius, al final s'han pogut avaluar 53. Bàsicament, aquests 4 és perquè ja no viuen aquí, no?, i viuen a altres països i llavors no s'han pogut avaluar. Vale. Llavors, d'aquests 53 ADOs que s'han pogut fer i amb aquests nens i nenes que s'han avaluat de manera individual, els resultats que ens han sortit és de lleu
que us recordo, que tenen molt poques probabilitats de tenir TEA. És un 40%, ha sortit un 40%, i més nenes que nens. En canvi, de moderat ha sortit un 15% i també més nenes. I de sever, vale, o greu, doncs ha sortit un 45%. I en aquest cas han sigut més nens. Val? Que el trastorn de l'espectre autista acostuma a tenir més prevalença, acostumen a estar més afectats els nens que les nenes. Vale. Per tant, en el nostre estudi, si ens basem només en els nens que han sortit amb un risc sever de tenir el trastorn de l'espectre autista, la nostra prevalença estaria al voltant d'un 16%. I si suméssim a més el moderat, no? El moderat més el sever, estaria entorn a un 22%, és a dir, que sortiria una prevalença força elevada. Val, què fem quan informem a les famílies de que aquest risc de tenir trastorn de l'espectre autista ha sigut moderat o ha sigut sever i els lliurem un informe amb tots els resultats? Recomanem que segueixin intervenció del CDIAP, que potser és una paraula que també us sona, no? Que és el Centre de Desenvolupament i Atenció Precoç. Són centres multidisciplinars, és a dir, on hi ha diferents especialistes, hi ha fisioterapeutes, hi ha psicòlegs, hi ha neuropediatres, hi ha logopedes, no? És un treball en equip on donen intervenció de forma regular a aquests nens, nenes, que ho necessiten. Després també a la Vall d'Hebron acaba de començar fa relativament poc el programa Impact, no? Que és per poder treballar amb els nens, nenes, doncs aquestes habilitats socials, no? Aquestes interaccions i la comunicació i el llenguatge. Després també, evidentment, doncs, que segueixin les visites mèdiques, no? Amb els especialistes de l'Hospital de la Vall d'Hebron. I en cas de que no s'hagi fet un diagnòstic abans dels 4 anys, als 4 anys tornar a avaluar-los amb l'ADOS, tornar a fer aquesta espècie de joc i interacció, no? Amb ells de forma individual quan tinguin 4 anys. Val, i aquesta anàlisi estadística que us comentava, no? Aquest intentar entendre aquest recull de dades que hem fet és per veure, doncs, en el nostre estudi quina prevalença, no? Quin risc hi ha amb els nostres 163 participants, doncs, de poder tenir TEA. Després relacionar els factors de risc, el que us deia abans, no? Pues si el part ha sigut cesària, quin ha sigut el motiu del part, l'edat dels pares, la presentació dels nens, no? Totes les variables que tenim recollides, si ha tingut problemes pulmonars o no, si ha tingut problemes visuals, si ha tingut algun problema cerebral. Totes aquestes variables, intentar relacionar-les amb el fet de tenir després una puntuació moderada o severa de tenir risc, no?, del trastorn de l'espectre autista. També veure si hi ha diferències, no?, en funció de si són nens o són nenes, perquè, bueno, veure si els símptomes, no?, en funció del sexe, doncs, són diferents o no. I la relació entre aquests dos tests, entre l'MCHAT i l'ADOS, veure si realment podem intentar predir, no?, que si a l'MCHAT has contestat que sí alguna pregunta en concret, doncs això potser ha sigut molt determinant per després tenir un risc elevat de tenir TEA. I aquest estudi, no, una mica el que volem aportar nosaltres és, a nivell científic, doncs, la rellevància és que és un estudi longitudinal, això vol dir que fem el seguiment dels mateixos nens des de que neixen fins que tenen els 2 anys, com a mínim, no? Que volem validar aquest protocol de seguiment i que tenim una base de dades, no? amb una sèrie de variables recollides, i això pot servir per futures recerques, per recerques de genètica o recerques de biologia, podrien servir per fer aquests futurs estudis.
I per altra banda, també té rellevància sociosanitària, perquè el que volem és, si fem un diagnòstic, no?, i una intervenció precoç, aviat, el que farem és reduir molt probablement aquesta despesa pública, no?, que hi ha pel que hi ha dedicat al trastorn de l'espectre autista, i afavorirem una major comprensió, no?, del trastorn, i d'aquesta manera esperem, no?, poder augmentar la qualitat de vida dels nens i les nenes, no?, i les persones adultes, doncs, que tenen el trastorn de l'espectre autista. I per la meva part ja està. Moltes gràcies per la vostra atenció, i suposo ara, Roser, que si tenen algun dubte, no?, ara és el moment de poder-ho dir. Exacte. Si algú vol preguntar alguna cosa, que aixequi la mà i us anirem donant veu. Mentrestant, la gent es va animant. No sé si, Marta, tu creus que ara hi ha més casos que fa uns anys? Que és una cosa que es va sentint, com que ara potser hi ha més casos? Això és així o no ho creus? Sí, sí, sí. És així perquè, bueno, primera, perquè hi ha més coneixement, no?, sobre aquest trastorn, i a part perquè, bueno, potser us sona l'Asperger, no?, que és com s'anomenava abans a la part baixa, lleu, no?, de l'autisme, i ara tot està encabit dintre del trastorn de l'espectre autista, no?, està diferenciat en tres graus, des de lleu a més greu, i això, doncs, també fa que hi hagi més cabuda, no?, com que hi ha casos que potser estan a la banda molt lleu, doncs, que es pugui haver augmentat aquest nombre de diagnòstics. I també, no?, amb el cas de les nenes, és evident, amb el trastorn d'espectre autista hi ha molts més casos de nens, i ara cada vegada es coneix més com afecta a les nenes o a les noies, no?, o a les dones, i per tant es pot diagnosticar millor, no? I abans era més dificultós poder diagnosticar un TEA amb una nena o amb una noia, no?, amb una dona, i ara cada vegada al conèixer més sobre aquest trastorn es poden fer més diagnòstics, que afavoreix, al cap i la fi, després afavoreix la comprensió del trastorn. Gràcies. O sigui, com que la simptomatologia o el que es veu, el que s'observa en nens i nenes és una mica diferent, no? Sí, és una mica diferent. Això és, bueno, els interessa molt, no?, estudiar-ho, perquè, bueno, potser haureu llegit notícies, recentment, no?, de dones de, ostres, ara entenc el que em passa, no?, i m'acaben de diagnosticar el trastorn d'espectre autista. Que també ha passat amb nois, però amb noies molt més, no?, perquè ha passat més desapercebut. I ara és quan es comença a estudiar-ho, no?, i a poder estar, bueno, a conèixer-ho més. Per això deia, no?, que un dels nostres objectius també és veure si les característiques entre nens i nenes són iguals o no, no? I hi ha diferències. Això és algo que volem estudiar amb la nostra mostra. Uh-huh. Bé, gràcies. Tenim una pregunta pel xat de l'Oriol Pagès, que diu: quines tècniques utilitzeu per evitar que l'infant senti el pes de l'etiqueta del trastorn ja des de ben petits? Bueno, clar, normalment el trastorn ells no són conscients, no? De fet, en el moment en què es decideix dir-li amb un nen o amb un noi, no?, amb una noia que té el trastorn de l'espectre autista, és un treball que es fa en grup, no?, perquè normalment intervenen diferents professionals i els pares, evidentment, hi tenen molt a dir, i llavors és un moment que es cuida molt, no? Jo, el terme etiquetes, això és algo meu molt personal, jo ho vull entendre com un autoconeixement, no? O sigui, més enllà de l'etiqueta és com, vale, a mi el que m'està passant és això i ara puc intentar intervenir-hi, no?, per més que res, per reduir al màxim possible aquestes dificultats amb les que em puc trobar. Sí. Però és, quan són nens, no ho saben, no en són conscients, o com a mínim amb els que jo hi treballo, I després sí que quan arriben a l'adolescència, no?, i comencen a ser més conscients perquè les exigències socials augmenten, i llavors aquí veuen, no?, que els és més dificultós,
Llavors és quan es posa sobre la taula el dir-lis, no? I transmetre-ho o no. Gràcies, Marta. No sé si hi ha alguna pregunta més. No, ningú s'anima. Sí, és que jo m'havia apuntat també mentre anaves fent la xerrada com quines coses podíem estar pendents a casa de si de qui tingui fills, com d'alguna cosa que pogués ser un senyal d'alerta, però després ja has comentat també com aquestes coses, no, de moviments més repetitius amb les mans o... Sí. Ja és el que s'ha comentat aquell dia. Sí, bueno, i sobretot que si algú, no, té sospites o veu algú, doncs, que li pot estar preocupant, sobretot consultar-ho, no, amb pediatria, no, que potser és el recurs més fàcil que el que té accés, no, o el CDIAP també si està seguint intervenció i llavors deixar també que els professionals puguin guiar-los. D'acord, doncs no ho sé. Sí, ja, doncs, pues, tanquem. Moltes gràcies, Marta. Ai, mira, ara hi ha una pregunta d'última hora. Feu treball de psicoeducació amb els pares i d'habilitats socials? He provat que moltes vegades els pares no tenen massa habilitats socials. Val. Bueno, nosaltres, clar, l'estudi consisteix en l'aplicació del protocol. Llavors, després, qui fa aquesta intervenció és sobretot el CDIAP, no? O recursos que ja puguin buscar els pares extern, no? O a més, o per complementar. Però sí que el moment, no? de poder-ho dir, que hi ha un diagnòstic, nosaltres en l'estudi no fem un diagnòstic. El que diem és un risc. No? Que tenen un rang de preocupació, que hi ha un risc, que hem d'estar molt atents, que hi hem d'intervenir, però no fem un diagnòstic. Llavors, al moment del diagnòstic, una mica com el que deia abans, de quan se li diu al noi o la noia, doncs també es cuida molt, no? Perquè normalment pot fer molta por, no? I cal comprendre de què estem parlant, no? També per poder-ho afrontar i entendre que en absolut té per què ser greu, no? És una altra manera de comunicar-se, és una altra manera d'interaccionar, no, amb el món, i igual que ells s'han d'adaptar, nosaltres també, no? Llavors, sí que això, si, quan s'ha de fer, normalment és un moment que també es cuida molt. I el de pares, no? Que potser tenen poques habilitats socials, hi ha una part genètica, evidentment, no? Llavors, podria ser que alguns pares d'algun nen o nena amb trastorn d'espectre autista, doncs, també ho fos, no? Evidentment, com en qualsevol altre trastorn. D'associació, bueno, hi ha diferents associacions de pares i del trastorn d'espectre autista n'hi ha bastantes. I jo en conec, però recomanar no m'agrada perquè, bàsicament, no recomanaria les que no conec, però per un tema de simplement de no coneixença, llavors jo recomano que busqueu per la zona, no? Per on viviu, i llavors pues, que pugueu formar part d'una associació de pares, que va molt bé, no? per augmentar aquest coneixement del trastorn i després per poder intervenir, evidentment, amb el nen o la nena. Gràcies. Llavors hi havia... L'Estrella ha aixecat un parell de cop la mà, però no sé si té alguna pregunta o si ha apretat sense voler el botó. No, perdó, sí que volia... Ah, vale. Ah, sí? Vale. Saps què passa? Que volia fer una consulta que ja l'ha dit, o sigui que aquesta ja està solucionada, i després que com que he vingut de la feina i no he pogut connectar-me a l'hora, era per saber si la penjareu les explicacions que ha donat i tal, perquè estava molt interessada i, clar, se m'ha fet molt curt la... M'he perdut la primera part, un quart d'hora. Sí, en principi sí que s'està gravant i ho penjarem. Ja us enviarem els links de YouTube quan ho pengem. Vale. Perquè la meva consulta, que igual, clar, com que no he escoltat, no sé si ja l'ha dit, em sabia greu preguntar, però ja que m'has dit, si tenen algun problema a part de relacionar-se amb alguna malaltia especial o no, o només és la relació amb l'entorn i amb les persones.
El tema d'autisme, diguéssim, els hi ve també alguna altra malaltia associada a l'autisme o no? Vale, quan dius malaltia, no sé si refereixes a alguna malaltia física. Sí, és per falta de, no sé, com a vegades alguna substància o algun, no sé, li falta seleni, no, li falta, no sé, saps? Si té alguna relació. Vale, jo fins on sé, no, el que passa que aquí potser aquesta pregunta te l'hauria de respondre potser un metge, no? Però jo fins on sé, no tenen per què tenir una malaltia física associada. Sí que, per exemple, malaltia més del neurodesenvolupament, no? Com deia abans, sí que s'ha vist que hi ha una relació bastant important de casos de trastorn d'espectre autista amb el TDAH, no? Que és el trastorn de dèficit d'atenció i hiperactivitat. Això sí que hi ha una relació, bueno, el mateix que dèiem, no? Que hi ha un creixement de la prevalença, doncs el TDAH i l'autisme sí que poden estar bastant relacionats. Per això abans, quan parlava dels factors de les senyals una mica d'alerta, he posat la hiperactivitat. No? Però malaltia física, jo fins on sé, no. Vale, d'acord. Moltes gràcies. Gràcies. A veure... Moltes gràcies a vosaltres, per les preguntes. Val, doncs, si no hi ha ningú que s'animi a l'últim moment, s'ha trobat relació amb la celiaquia, pregunten. Dic el mateix que abans, que jo en sigui conscient no, però igualment no forma part d'una de les variables del nostre estudi, llavors no ho puc respondre, això. Una de les variables que sí que teníeu era si havia sigut in vitro, no? La fecundació in vitro. Això sí que s'ha vist com que està més relacionat? Això sí que s'ha vist, que pot estar més relacionat, sí. Sobretot jo crec que és per un tema de que pot provocar, no? Pot ser més factible un part prematur, O sigui, una mica, no? Una mica. Però, bueno, igualment insisteixo, en la nostra mostra encara no hem fet aquest anàlisi estadístic, per tant, no sabem encara, no?, què ens hi trobarem. Clar. Després, bueno, això sortirà publicat, vull dir que si algú li interessa, podrà consultar els articles sobre l'estudi i veure els resultats, ja quan els tinguem. I sortirà això, no? Si, per exemple, la fecundació in vitro, doncs, ha sortit relacionada o no amb un risc, no?, un risc més elevat del trastorn de l'espectre autista. Encara no hem fet aquest anàlisi. Val, doncs moltes gràcies, Marta, moltes gràcies a tothom per haver estat aquí i res, i fins la propera edició del Cervellat, que ja com que tenim els correus de tots els que us heu inscrit, ja us enviarem la informació per l'any que ve. I sobretot això, moltes gràcies a la Marta, ha sigut molt didàctica i hem après moltes coses, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, per l'interès. Merci. Gràcies. Gràcies a vosaltres.